Durant els últims 30 anys hem urbanitzat el territori a Catalunya. Aquell límit tan clar que teníem entre la ciutat i àrees naturals o àrees agrícoles al seu voltant s'ha fet molt confús. Hem creat un camp urbanitzat. Hem urbanitzat el camp i encara tenim ciutats amb molts problemes. Els reptes de futur pel territori, en alguns llocs un territori molt urbanitzat, molt compacte fins i tot, en altres llocs del territori un espai més obert, un espai més amb una connotació agrícola, són reptes que tenen a veure amb la sostenibilitat. I no una sostenibilitat únicament ambiental, sinó també una sostenibilitat en termes de funcions, d'integració metropolitana, una sostenibilitat en termes socials, de no segregació, de millora de la qualitat de vida i també cultural, una sostenibilitat de les formes de vida, de la identitat i de la cohesió social als territoris. En aquest sentit, el principal problema és contenir, gestionar tot l'escenari d'urbanització dispersa que s'ha creat en el decurs dels últims anys. És un repte ambiental, és un repte funcional, és un repte econòmic i és un repte també social i cultural. I en aquest sentit calen esforços des del punt de vista de la planificació, però també des del punt de vista de generar consensos, fer pedagogia i divulgació dels riscos, també dels reptes que aquesta urbanització del territori representa. En aquest sentit, la sostenibilitat és una tasca transversal que exigeix voluntat política, exigeix recursos econòmics, però també exigeix un posicionament social, un pacte social per la sostenibilitat que incorpori el territori i incorpori la seva cultura.